Anem a fer ara una Baddha Konasana, que feu un suport. Podeu encara fer-lo més alt o posar una manta. Els que se'ns clava el suport aquí, poseu una manta i seiem davant d'una finestra i una paret. Encarem les plantes dels peus i evitem que aquesta part de l'esquena, vagi enrere. Així la postura no ens serveix. Això s'ha de redreçar i la panxa ha de quedar lliure, el ventre ha de quedar completament lliure. Ens va bé agafar-nos i estirar tota la columna amunt. Aquells que no podeu portar els talons ben a prop del periner, us serà útil fer servir una cinta